Tot seguit passarem a llegir el manifest. Estic una mica incòmoda. Bona Diada Nacional de Catalunya a tothom. Enguany tornem a trobar-nos davant un 11 de setembre excepcional. I no només perquè seguim immersos en aquesta greu situació de pandèmia que ens afecta a nivell sanitari, social i econòmic, sinó també i molt especialment perquè continuem patint la repressió d'un estat que no té cap mena d'escrúpol per limitar els drets fonamentals del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Avui, el dia que tornem a sortir al carrer per reivindicar-nos com a país, també és el dia que ho fem per tornar-li a dir a l'estat espanyol que no ho aconseguirà i que no renunciarem a l'exercici dels drets fonamentals, ni als nostres drets civils ni als nostres drets polítics. Vam dir que ho tornaríem a fer, que tornaríem a exercir tots els drets condemnats i el dret de l'autodeterminació també. Aquest any cal seguir mobilitzats i cal que hi siguem tots i totes, perquè la persecució política i judicial contra l'independentisme no s'atura, com tampoc s'han aturat els atacs contra la nostra llengua i la nostra cultura. A dia d'avui ja són més de 3.500 les persones represaliades per l'estat espanyol i podem comptabilitzar un total de 185 causes polítiques des del 2017. Seguim tenint represaliats i seguim tenint exiliats. I si el govern espanyol es pensava que amb l'indult s'acabaria res, s'equivoca totalment. Perquè ni amb l'indult s'acaba res, ni tampoc ens hem cregut les operacions de maquillatge electoralistes del socialista Pedro Sánchez. Cal seguir mobilitzats perquè cal seguir reclamant una amnistia. Aquesta és l'única via que pot començar a resoldre el conflicte polític. I sobre aquest aspecte, Òmnium ens hi deixarem la pell, l'ANC, Esquerra, Junts i Carallots. Que ho tinguin clar, no deixarem cap dels 3.500 represaliats sol i seguirem reivindicant el dret a esdevenir una república catalana justa socialment i lliure políticament. També exercirem el paper que ens correspon com a societat civil, que és el de tornar-ho a fer i fer-ho tantes vegades com faci falta. Amb la mobilització pressionem els polítics i a les institucions d'aquí i d'allà perquè escoltin la veu del poble i donin resposta als grans consensos del país que passen per l'amnistia i l'autodeterminació. És la responsabilitat dels nostres governants la d'escoltar la ciutadania i si no ho fan, serem nosaltres els que una altra vegada els hi passarem per sobre de la mateixa manera que ho van fer el 9 de novembre i l'1 d'octubre. Moltes gràcies. Visca Catalunya lliure!